a aquest segle, també podríem dir, quasi m'atreveixo a dir, tota la història del món dels castells, el proper intent dels castellers a Vilafranca, i que, al igual que els altres castells, amb un peu força just. Sí, bé, és el que ha passat. Un castell amb manilles encara vol més base. El 4 de 9, doncs, al no pujar les manilles s'ha notat molt, que ha quedat una mica més ben lligat abans. Castellera, i tothom expectant amb aquest intent de pirar de 8 en folre i manilles, els castellers de Vilafranca intentaran tot seguidament un pirar de 8, que aquesta temporada, a part dels castellers de Cal Figuerot, l'han intentat també sense èxit els Minyons de Terrassa en una sola ocasió, va ser a la diada de Festa Major de Sabadell, on precisament el sacrosòmetre actuava en el seu costat. Intent de pirar de 8 dels castellers de Vilafranca. Esperem que aquestes manilles agafin del tot bé el pilar i ja tenen algun problema. Veurem si se senta la construcció i pot tirar el pilar sense massa problemes amunt. Sí, bé, és el que diem. El problema està amb lligar bé el forre a les manilles, que és el... Ara sembla que s'ha parat una mica quan entra en marc, però al principi s'ha passat una mica malament. A veure si ara les manilles i el forre... Jo diria que és més el forre que ho han de poder parar. Ara està molt bé ja, eh? De moment el pilar de 8 de Van Folre i manilles dels castellers de Vilafranca va molt bé.